que han pujat la ràtio, bueno, l'ha pujat en tot, però diguem, a un mes més cridaner és veure a 30 xiquets i xiquetes de 3 anys en la mateixa aula. És que no fa falta ser expert en educació per a saber que això és una barbaritat, que és impossible fer res en condicions. I de nou, qui ho paga més? El que l'única possibilitat que té de socialització, de depèn de dalt, és ahir, perquè diguem, després en sa casa té menys possibilitats que altres. Per tant, els que més estan pagant de nou aquesta situació són aquells que necessitarien més suport, més ajuda per a, des del principi, compensar, com dia, les desigualtats d'origen. Per tant, ahir també, un dels nostres compromisos, que Ximo Puig, el nostre candidat a la presidència, ja anunciat més una vegada, és que tenim que reduir, evidentment, la ràtio en totes les etapes educatives, però per on tenim que començar és per l'educació infantil, perquè és on més, diguem, s'estava notant, diguem, aquestes diferències. Després, la situació en primària i en secundària, en el conjunt de l'educació obligatòria, ja sabem què està passant. Per un costat estaven negant i cada any no es compten la pel·lícula de si han contratat a 1.000 professors més per als contractes programa i 500 més per a classes gratuïtes per la tarda de refuerzo. En fi, compten pel·lícules que es resumeixen en que ara s'ha vist en el cens de les eleccions sindicals, que són ara en desembre, que respecte al cens electoral de fa 4 anys n'hi ha 5.000 professors menys des que havia fa 4 anys. I això, ahir ja no caben discursos. Ahir és el cens electoral de fa 4 anys i el cens electoral de 8. I ara l'explicació és no, és que ahir no està clar i no estan tots perquè ahir també compten fa 4 anys eren els mateixos, el mateix tipus de col·lectiu que estaven en el cens, que avui n'hi ha 5.000 professors menys en 4 anys. No recordarà exactament la xifra d'alumnes, que és superior a les fa 4 anys, perquè encara que diguem que l'últim any pràcticament no s'ha pujat, perquè la natalitat també diguem ha parat per país i tal, però hi ha més alumnes que fa 4 anys i 5.000 professors menys que fa 4 anys. A partir d'ahir, el tema és prou clar. Si tenim més alumnes per aula, 5.000 professors menys beques, alumnes que acaben el curs sense llibre de test, perquè també han retallat, ho sabeu, les beques per llibre de test d'una manera generalitzada, beques de menjador en ajuntaments governats en general per l'esquerra intentant donar ajudes per a que almenys tingueren un dinar garantit als alumnes a migdia, una situació que molts pensaven que ja no tornaríem a viure, els que tenim ja més de 25 anys, per dir-ho, pensaven ja que certes coses no tornaríem a viure en l'àmbit educatiu, perquè més o menys s'havia anat, sempre hem demanat més, com és normal també, però sempre s'havia anat poquet a poquet, diguem, millorant el número de professors, millorant moltes vegades la ràtio, millorant l'oferta educativa en els diferents territoris, i ara, en 3-4 anys, s'han encarregat tots els avanços que s'havien produït en les últimes dècades, per no parlar de les infraestructures escolars, perquè es parla molt dels barracons, però no és únicament en forma dels barracons, és que n'hi ha molts centres, que ja tenen també les següents dècades d'assistència, i necessiten un manteniment, necessiten que, i clar que estan fent, com han reduït d'una manera també salvatge, tots els gastos de manteniment, n'hi ha centres que estan caient. Y para eso de cuando en cuando, pues me queda se ha hundido el suelo de lo que tal, se ha caído el techo tal, claro, es que clar, que s'ha que forar. Si és que qualsevol centre, qualsevol edifici necessita un manteniment i no s'està produint. Clar, tot el món, en general, entén que quan fa falta ampliar un centre, fa falta, diguem, una adequació de les instal·lacions generals perquè el centre es vol venir, o fa falta construir un centre nou. En aquest context, tot el món entén una situació de dir, bé, els alumnes estaran un any, màxim 2, en instal·lacions provisionals, els anomenats barracons. Però clar, és que n'hi ha centres en 10, 11 i 12 anys. N'hi ha promocions d'alumnes que no han conegut un centre normal en tota la seva escolaritat, que quan han arribat alguns a la universitat a aules normals, clar, és que no les havien vist des que havien començat en infantil, perquè alguns, l'altre dia vaig estar en Oriola i vas conèixer alumnes que estan ja en segon de batxillerat, que un grup d'ells m'explicava la seva trajectòria, que havien començat en un centre infantil en barracons fins a l'acabar la primària i havien entrat en un institut de barracons fins a finalitzar el batxillerat. Porten 15 anys en barracons, tota la seva escolaritat. Això és evident que no solament és una barbaritat, sinó que
és impossible treballar en condicions per part del professorat, per part final, en unes instal·lacions que no reuneixen els requisits mínims per a poder. També, per tant, en aquest àmbit no podrem construir i arreglar els barracons en un any, clar que no, per desgràcia per la quantitat que n'hi ha, però sí que el compromís és, per un costat, els crònics, els que porten tota la vida, n'hi ha que actuar d'una manera immediata i urgent, i després la resta que coneguen un calendari d'actuació. Que la gent sàpiga que, bueno, que a mi me toca des de 2 anys, però em toca, perquè realment es conèixer un poc el mapa real de la situació de la comunitat, mai compten que, bueno, han trobat una nova fórmula de suprimir barracons, que és, s'elimina suprimir aules. O sigui, aquí no t'hi fanes, no? Un dels més famosos és el ciutat de Cremona de l'Aquàs, i famosos per tota la moguda que ha hagut de tancament de famílies i de 100 dies, i de 100 nits